El manresà Alexis Serra ha estat nomenat coordinador per a l'impuls de la reforma horària, adscrit al Departament de Presidència. El Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya ha publicat el nomenament. La Generalitat va començar els treballs sobre la reforma horària el 2014, quan un grup d'experts va instar el Govern i el Parlament de Catalunya a que impulsés la millora dels hàbits i dels horaris dels ciutadans. Des d'aleshores, el Govern ha fet diferents accions, com la signatura del Pacte per la Reforma Horària el juliol passat entre 110 entitats i el Govern per posar les bases per les mesures que d'aquí al 2025 es començaran a prendre per tal de canviar els hàbits dels ciutadans, de l'administració i també de les empreses, per tal d'adaptar els horaris catalans a la dels altres països europeus i superar el desfasament de 2 hores actuals. Per aquest motiu, la Generalitat ha creat l'oficina que dirigirà Serra, que dependrà de Presidència i farà pivotar les observacions del Consell Assessor i dinamitzarà el treball amb altres administracions. I aquest és un compromís absolut que tenim per tirar endavant i per poder aplicar allò que s'havia signat en el pacte d'una manera transversal i per això la voluntat de que segueixi estant a Presidència, que és evident que hem de treballar molt amb ensenyament, amb treball, amb salut, però de fet ja amb tots els sectors, els mitjans de comunicació, que també estan a Presidència, per tant intentarem apretar des d'aquí. I sí, és una de les grans transformacions que haurem de fer com a societat. Amb aquest nomenament, l'exregidor manresà Alexis Serra i excap de gabinet de Munté i Turull, que va ser cessat pel 155, torna al Departament de Presidència.